Què diríeu que és més complicat? Fer un cotxe de carrer, tipus un Seat Ibiza, o fer un cotxe per competició de Fórmula 1, tipus un Ferrari? Aquesta pregunta, normalment, la gent respon que és molt més complicat fer un cotxe de cursos, un Fórmula 1. Però normalment, fer un cotxe de Fórmula 1 el fem pràcticament per aquell circuit, coneixent les condicions amb les que correrem, coneixent totes les restriccions i pràcticament amb un pressupost infinit. Fer un cotxe de carrer, fer un cotxe que serà utilitzat en massa, és molt més complicat. I és molt més complicat per la part tècnica, perquè haurem de donar servei durant molts anys, però també per moltes parts econòmiques que influeixen en l'enginyeria. Quan nosaltres estiguem fabricant aquella peça viurà al llarg dels anys, però sabem que el valor dels diners canvia amb els anys. Quan estiguem fabricant aquella peça, l'estarem fent potser en un país on tenen una moneda que és diferent a la nostra. Els cicles econòmics ens influiran. Totes aquestes coses s'han de tenir en compte i, per tant, s'han de fer, en el que es diu ara, un exercici de l'enginyeria design to cost. Sense un coneixement profund d'anàlisi econòmica és impossible, avui en dia, exercir la professió de l'enginyeria. Al grau en Tecnologies Industrials i Anàlisi Econòmica tenim períodes en els que hi ha una intensitat lectiva més elevada i uns altres en els quals la intensitat lectiva és més baixa. Això fa possible que sigui molt més fàcil encaixar pràctiques, per més que siguin extracurriculars, és a dir, que no reverteixen en crèdits STS per l'estudiant, però sí que consten a l'expedient acadèmic i suposen un valor afegit pel desenvolupament professional. Tant és així que la majoria de les nostres estudiants fan pràctiques tan bon punt han assolit la meitat dels crèdits de la carrera en moltes de les empreses que ens donen suport al grau. En un grau en el que impartim tota la docència d'anglès, és molt recomanable poder gaudir d'una estada tipus Erasmus en altres universitats europees. En aquest grau, de fet, tenim més destins de mobilitat, un total de 78, que passen al grau, que en són 50, en 22 centres de 12 països europeus. Les estades Erasmus normalment es realitzen en el tercer any, acabant la segona meitat, o durant el quart any. També es donen facilitats per poder encaixar assignatures, podent-ne fer algunes abans de l'altres, alterant la seqüència que hauria estat establerta en el síl·labus dels estudis. El professorat de la universitat, moltes vegades, hem de fer coses molt dispars. Hem d'estar fent la docència, hem d'estar participant en congressos, hem d'estar viatjant, hem d'estar preparant exàmens, corregir-los. Una de les meves nebodes una vegada li va preguntar a un dels meus fills a què em dedicava jo, i el meu fill va fer servir una frase que jo alguna vegada havia comentat, que és que simplement acompanyo persones que pugen muntanyes. La frase, que va ser rebuda per la meva neboda amb certa expectació, va ser reblada pel meu fill perquè li va dir sí, però no són muntanyes de pedra, són muntanyes de coneixement. La curiositat és que coordinar una titulació universitària et fa adonar que moltes vegades el que estàs fent és acompanyar altres persones que són les que assoleixen grans reptes. La sort és que aquí fa molts anys que sabem fer deixebles i podem acompanyar en aquesta gent. En primera persona és una experiència molt gratificant, molt exigent també, perquè tenim estudiants que són molt exigents, amb molta capacitat i que realment volen una resposta ràpida i concreta al que se'ns proposa, però també s'ha de dir que en primera persona és una sensació molt positiva, molt agradable i que sempre tenim un bon record d'aquella estudiantat amb el que hem compartit aquesta etapa tan vivencial de la seva vida. Al camp de l'enginyeria sempre hi ha hagut uns percentatges de quota femenina a les carreres relativament baixos. És molt normal tenir carreres d'enginyeria en el qual les dones només representen entre el 15, el 20 o el 25% de l'estudiantat. Els nostres estudis tenim la sort que són uns estudis molt complets, que tenen aquesta dimensió tecnològica, però també una dimensió humana. Aquí combinem àmbits purament tecnològics, àmbits STEAM, amb àmbits que venen més de les ciències socials o de les soft skills. Tant és així que tenim un percentatge femení que arriba gairebé a la paritat. En diferents anys hem tingut percentatges entre el 40 i el 50%, actualment tenim un 46% de dones i per tant tenim un ambient a l'aula molt divers i que dona molt valor a la nostra societat. Les vegades que realitzem activitats d'immersió a l'empresa, com per exemple els Focus Day, tenim uns programes molt atapeïts. Tenim presentacions de diferents àmbits corporatius, tenim dinàmiques, tenim petites presentacions que fan l'estudiantat, els hi posem també uns petits reptes que han de resoldre, però sempre una de les coses que fem és afegir una component humana. Tant és així que quan preparem els Focus Day amb l'empresa Repsol al campus de Madrid, una de les activitats que hi posem és una visita a un museu, sigui el Museu del Prado o el Museu Thyssen. Aquesta component humana, aquesta component més del desenvolupament complet de la persona és un
una característica especial dels nostres estudis. No són uns estudis que estan només focalitzats en el que hi ha una activitat reglada en una aula que acaba amb un examen a final de curs. Aquí estem intentant poder ajudar a que tothom es pugui desenvolupar i, en definitiva, que pugui ser aquell professional que vulgui esdevenir.